Bon diumenge a tots, què tal? Avui l'Evangeli a mi m'ha recordat el que passa sovint quan un va agafar l'avió, aquests dies estiu. I és que passes al check-in, al control, i allà t'ho fan treure tot. Fan treure, doncs, el cinturó, fan treure les sabates, i et registren la maleta de pe a pa. No pots portar ni líquids, ni uns coberts de plàstic, ni tan sols un escuradents. Escuradents? Escuradents és un instrument inofensiu, que serveix per treure, doncs, el menjar de les dents. Doncs no. Resulta que un escuradents, depèn de qui el que el fa servir, pot arribar a ser una arma mortífera. I de què depèn que sigui quelcom inofensiu o quelcom mortal? Depèn de qui? Del cor de l'home. Això és el que avui Jesús ens diu, i els hi deia a aquells fariseus. No us preocupeu tant per l'exterior, per tenir netes les mans, ni per allò que mengeu, preocupeu-vos per allò que hi ha dins vostre, allò que surt de dins. Perquè el problema no està a fora, no està en el sistema, no està en les lleis. El problema real està a dins teu, en el teu cor. Què hi ha aquí dins? Ho va dir Einstein. No és la bomba atòmica el problema de la humanitat, és el cor de l'home. Fins que aquest cor no sigui guarit, no estigui ple de llum, aquest cor, doncs d'aquest cor no sortirà res de bo. I com podem guarir el nostre cor? Ho diu Sant Jaume a la seva carta, que la paraula de Déu sigui plantada en tu. La paraula de Déu és aquella que pot transformar el nostre interior. Una paraula de Déu que ens diu que som estimats, que som fills de Déu, que podem ser perdonats, que podem començar de nou. Quan deixa aquesta paraula ressoni dins seu, aquest cor deixa de ser un cor dur, un cor de ciment, per tornar-se un cor viu, un cor de carn, un cor capaç d'estimar. Senyor, ajuda'ns a tenir un cor com el teu. Que així sigui. Bon diumenge a tots i fins la pròxima.